El govern central torna a justificar les prospeccions a les columbretes dient que sols és un tema administratiu i es informa que l'avaluació ambiental no es farà d'acord en la nova legislació del 2013, que sí que preveu les sísmiques marines, sinó d'acord amb una legislació, un real decret del 2008, la, la qual no fa el més mínim esment a activitats com la sísmica marina o les prospeccions d'aquest tipus, ni preveuen valoracions de com pot afectar els decibelis a la fauna marina. Encara així, coses bàsiques que sí que demana aquesta legislació com són una exposició de les principals alternatives estudiades i una justificació de les principals raons de la solució adoptada, les tenim amb unes valoracions més que ambigües que no analitzen ni de lluny el veritat impacte sobre la fauna ni tampoc el posterior efecte que comportaria l'activitat extractiva. No té cap sentit que davant el risc potencial que és sometre una zona gran valor ambiental com les colombretes, amb múltiples figures de protecció es limite tot a justificar que es tracta simplement d'un procediment regulat sense cap consideració política. A més, quan existeixen motius de força major per a no tramitar aquests permisos pel potencial risc